Fent una broma, vaig veure que queia i immediatament vam avisar la gent de... vam enviar gent d'ambulància, la gent de Roja, i jo el vaig acompanyar i va morir, no? Aixeco el cap al cel i et trobo a faltar. Fa molt temps que no sé res de tu. Una aturada cardiorrespiratòria. El cor, els pulmons van deixar d'inflar-se. I això va causar una parada cardíaca. És una mort tan, parlant amb el metge forense, tan poc justificada. Una mort és com una mort súbita d'un bebè, no? Deixes de viure. No és que es va morir, és que va deixar de viure, va deixar de respirar, de cop, pam. Diuen que les persones molt sanes com ell, perquè feia molt de port, era nedador, tenia una alimentació impecable, no li sobrava ni un gram de greix. És una maquinària tan perfecta que a vegades falla. Una de les moltes cartes que em va escriure i notes que em deixava em deia: pren-me el cor, els pulmons, he de fondre'm, he de cridar de plaer, de dolor, fes-ho i tornaré a viure. Sento que no hi arribo, sense tu no hi arribo. Fes-me l'amor i després deixa'm prop teu sota un arbre i que un vent càlid acarici els nostres cossos. Aixeco el cap al cel i et trobo a faltar. Sé molt bé que des d'aquest bar jo no puc arribar on ets tu, però dins la meva copa veig reflexada la teva llum. Que la llum sempre ha sigut algo que ha acompanyat el Carles. És com si sempre, a través de les seves lletres de cançons, hagués seguit la llum que l'ha portat, jo dic, al cel, segur que està allà. El Carles Sabater, sense aquells ulls, no hagués estat el Carles Sabater. Eren uns ulls que irradiaven llum, no? Una llum sorpresa i meravellada. Sí, tenia aquesta llum, aquesta capacitat de concentrar, de traure... Segur que també tenia la part obscura, sens dubte, no volguem tampoc mitificar, però que, sens dubte, era una persona, en tot cas, era pura llum, o sigui, llum blanca. Aquest tu de la cançó és la lluna, aquesta cançó va dedicada a la lluna. Ell no pot arribar on està la lluna, però sí que es pot veure el reflex de la llum de la lluna. Es consola en veure's aquest reflex, quan en realitat el que vol és anar al seu costat.